Irene Palol ha aconseguit majoria absoluta a Viladamat i serà la primera alcaldia aconseguida en la història de la CUP. Creuen que han recollit molts vots d'electors descontents amb Esquerra Republicana. Nosaltres pensem que hem trobat un encaix, que hi ha un forat on la CUP hi dona resposta. Hi ha una franja de gent que s'hi ha pogut identificar i que s'ha vinculat amb el projecte. També aquí a Viladamat va ser on la CUP va aconseguir el seu primer representant municipal a les comarques gironines. Ara s'ha passat de 2 a 20 regidors en presència a ciutats com Figueres, Banyoles o Santa Coloma de Farners. Els resultats més sorprenents, però, a la ciutat de Girona, on han aconseguit 3 regidors. Continuarem construint una alternativa en clau d'independentista, d'esquerres i ecologista, i creiem que la millor manera de fer això és des de l'oposició. No tenim experiència, no ens fa cap mena de vergonya reconèixer-ho i dir-ho públicament, i volem fer molt de recorregut i aprendre moltíssim. La proximitat i escoltar la veu del carrer són algunes de les claus de l'èxit d'aquest fenomen que va començar el 2003 i que s'ha consolidat en aquestes eleccions. Sion Biurrun, TV3, Viladamat.